Mira, t'havia cridat perquè tu vas estar a dins una legislatura on hi va haver un canvi molt gros en aquesta ciutat a nivell de casc històric, centre històric, murades, façanes, carrers, i jo m'agradaria ara que me contassis una mica el tema de les murades. Bé, en realitat, partíem d'una situació desastrosa. El Cudi, la gent del Cudi no volia viure dins del Cudi, no hi havia res peatonal, era un centre històric bastant abandonat i ens van proposar invertir tota la situació. Per tant, això suposava tenir un concepte global de com volies tot el centre històric. Les murades era una qüestió de dir, no se tractava d'agafar un pic a prader i començar a restaurar sense to ni so, perquè s'havia d'haver fet bé. I per fer-ho bé, vàrem empènyer una idea que era crear una escola de restauració al Cudi. I vàrem formar joves al Cudi. I la vegada que ens formàvem, el que fèiem era restaurar la murada. I vàrem agafar des de la part de la plaça de Toros fins un tros més a baix. I tot aquell llenç de murades, aquesta és la part més important que van restaurar. Sempre a la restauració hi havia la polèmica a on t'atures, no? Se parlava de si havien de fer merlets o no merlets, aquestes puntes, no? I l'opció que finalment se va agafar va ser que no, que el que se faria era restaurar el llenç, deixar-lo talment com estava i no fer hipòtesis, coses que podien ser postisses, perquè era una cosa, dius, segurament aquesta part mai van acabar merlets, la murada, mai va haver merlets, per tant ho van deixar així. I aquesta part. Una altra part que van fer va ser la part que està a davant de l'església, el que és la plaça de l'església. Aquella part sí que encara té merlets, aquella part té merlets, i van restaurar un tros, i van anar des d'allà fins a... L'agència tributària. Sí, l'agència tributària ho van fer un poc més tard ja, no van fer nosaltres. Nosaltres vam consolidar aquella primera part perquè la murada és sabourada. El tema de la murada és un tema que no s'acabarà mai, vull dir, cada legislatura, quan tinguis una cosa arreglada, un altre començaràs a l'altre costat una altra vegada, perquè el mereix és un material d'hàbil. I ara, per això, hi ha dues coses importants, que era la murada moderna, que he de dir que vaig tenir tots els recolzaments de l'equip de govern, l'exterior. Aquesta murada del 17, si no s'arreglava ara, no hagués quedat. En aquests moments, supos que enguany, el 2018, s'acabarà. I ara també hem de restaurar el tram allà on puja la gent. I jo hi ha una cosa que considero bàsica a nivell de murades, que és un pla de tot el que seria tot el recinte, perquè no només és les grans obres, de dir, restaurant tot aquest tram, sinó que hi ha moltes coses que potser hi ha maressos que s'estan deteriorant. Això no ho pot fer pel teu compte. Sempre has de demanar permís a patrimoni. Per tant, ara feim un pla amb una restauradora. El que seria interessant pot ser agafar una idea inicial que van fer, que era des dels bars a Muralles, anar tot fins a la plaça de Toros, voltar cap al pati de l'escola actual, perquè més prest o més tard segurament l'escola Porta de Moll haurà de sortir del bastió de Santa Maria, que on està, i fer un gran parc d'aquestes murades. Això què suposaria? Això quin avantatge tindria? Primer, que tindríem un gran parc envoltant les murades, i segona, que potenciaria aquella part del poble que encara falta potenciar, perquè la part, diguem, de vora els passejos està més peatonalitzada, més comercial. Aquesta part, no. Hi fa falta una empenta i amb un parc envoltat, que seria com una gran L, podria ser. Sí, això és un projecte que jo crec que no s'ha de perdre de vista. Vull dir, passin 5, passin 10,